Barcelona sota les bombes. El setge ha esclatat. Un home busca refugi amb la seva família, però no només fugen de les explosions. Hi ha una altra amenaça tant o més letal que les bombes. Els seus enemics dins de la mateixa ciutat. Les tornes estan canviant i ara els vells repressors seran els nous reprimits. Com ho sabem, això? Vides. Memòria. Comunitat. Milers i milers de documents són els fils d'una xarxa de fets, testimonis i valors que formen el patrimoni col·lectiu del nostre passat i ens fan entendre el present. Benvinguts a l'Arxiu Nacional de Catalunya.